In Out Radio es defineix com la ràdio lèsbica. Emet des del 2008 via internet i en podcast. Té seu a Barcelona i oients arreu del món. Anna Sachi va ser la seva fundadora i Carme Pollina es va sumar al projecte l'any 2010. Elles dues són l'ànima de la ràdio. Avui tenim dues entrevistades perquè, clar, és un projecte que no es pot fer d'una en una. No. És In Out i ha de ser In Out. Eh? No pot ser una sense l'altra. Llavors, la Carme Pollina i l'Anna Sachi veu crear In Out Radio. Per què ens expliqueu una mica els inicis de... Va començar el 2008 a través d'una pàgina que es deia lesmedios.com, era una pàgina per lesbianes i feta per lesbianes, i que cadascuna feia el seu espai. Era bastant divertit i bastant xulo perquè emetíem des de tot el món. Teníem programes des de Nova York, des de Mèxic, des d'Uruguai, des de Costa Rica, des de Barcelona, Madrid, i bueno, va durar el que va durar. Jo allà feia un programa setmanal que es deia Déjate dormir, i quan em va plegar l'emissora, doncs vaig dir, per què no faig aquest mateix programa, però en format més curt, i vaig començar a fer en format podcast, i després ja vaig començar a fer més entrevistes i més espais. Bueno, llavors va arribar la Carme, ella. No? Estàvem a l'espai Artisteando, que és l'espai d'entrevistes, ara doncs, artistes, també escriptores, i ella havia publicat el seu primer llibre. Ens vam trobar amb una... Què va ser? El tio Che, no? Clar. Tu vas escriure un mail i em vas dir... Sí, jo estava buscant promoció pel meu llibre, i navegant per internet vaig trobar Inaut Ràdio, i dic, ostres, una ràdio que em puc fer promoció, no? I li vaig enviar un mail, dic, bueno, si no m'ho faig jo, dic, no m'ho farà ningú, no? Dic, quedem un dia i parlem. I sí, vam quedar allà al tio Che, a la Rambla Poble Nou, no? Exacte, vam fer una horchata, jo li vaig explicar que era Inaut Ràdio, que havia el Déjate Dormir, l'Artisteando, i que tenia intenció de fer més programes, i aleshores ja es va enganxar al projecte. Sí. I la veritat que des que hem començat fins ara, si féssim un llistat dels programes que hem fet... Home, hem anat fent fotimer, coses, un fotimer. Moltíssim, sí, moltíssim. Des dels semanals, que ens trucàvem al matí... Això era molt bo, sí. Fèiem un espai de res de 5 minutets, que repassàvem una mica l'actualitat del dia, i també doncs, fèiem la santa del dia, no? Sí, ens trucàvem per Skype cada dia al matí. Sí, després ho penjàvem al Facebook o en podcast, en la pàgina web, i era com una mica donar la benvinguda a la gent que ens escoltava. No, de fet, sou una ràdio hiperàgil i amb molts continguts. De fet, quan entres al web i busques, ostres, què trio, no? Sempre hi ha alguna cosa en directe, bueno, en directe o sí, que s'està emetent, i realment és una cosa d'una agilitat gran, no? Exacte. Nosaltres tenim, és a dir, quan tu entres a inauradio.com, ja et surt el reproductor, que emet les 24 hores amb tots els espais que s'han fet fins ara. Pots escoltar des del Que te sales, el Déjate dormir, Artisteando, entrevistes, i si tu vols escoltar algun espai dels que fem setmanalment, busques allà a la pestanyeta i busques i cliques i veus el que hi ha. O sigui que és una manera molt còmoda d'escoltar la ràdio. No, i a més teniu moltes persones que hi col·laboren. Sí, sí, sí. Explica-ho tu, allò de les col·laboracions. Són persones que ens han anat trobant al llarg del camí, també, no? Algunes s'han aproximat per elles mateixes, també, doncs, com em va passar a mi, no? Al sentir la ràdio, ostres, a mi m'agrada fer això, o jo sé fer això, no? Jo sempre dic que les persones que no seguim la corrent general, en el cas, digue-li lesbianes o com vulguis, ens hem d'autodefinir a vegades fent o mostrant al món el que sabem fer, no? El que ens agrada fer, no? Perquè així evitem que ens defineixin des de fora, no? I si ens definim nosaltres fent el que ens agrada fer i fent-ho com nosaltres ho fem, jo crec que és millor. Doncs molta gent ha vingut, pues mira, jo sé parlar d'això, de no sé, per exemple, jo sé de poesia, del que sigui, no? Pues vinga, va, fem un programa, com et va bé? Cada setmana, cada 15 dies, depèn, no? Llavors sí, ens adaptem i així s'ha anat sumant gent al carro, evidentment, de moment no podem pagar ningú. Sí, algun dia, clar, suposo. Anem a vosaltres. Sí, exactament. Però jo crec que la gent va complint i s'hi queda, suposo que s'ho passa bé. Sí, perquè a veure, fan el que els agrada, o sigui, si els fessis fer un programa que igual no té res a veure amb elles, no te'l farien, però com és una cosa que ve de gust, aleshores hi dediquen el temps. Ara un dels més recents és el de Tecnolocas, l'espai sí, Tecnolocas, que és un espai que feia temps que volíem fer, que era com de consells sobre noves tecnologies, sobre i internet, social, sobre, no, sí, per com treure el màxim profit de quan tu estàs a la xarxa, de com fer-la servir bé, i també per casualitat vam trobar una senyora que es dedica a això. Sí, perquè fem un espai que es diu Mujeres en Blog, i aleshores cada setmana recomanem un blog d'una dona,
i vam trobar aquesta que es deia Francis te ayuda, i li vam enviar un correu i ella va contestar i va dir que sí. Va escoltar el seu espai a Ainaut Ràdio, el que li havíem dedicat, i diu, pues si creus que col·labore, per mi ningú problema. Dic, doncs vinga, endavant. I ja s'ha enganxat al carro. I com que es diu Francis, pues hem fet una subversió, no? Francis te ayuda, i hem posat la música de l'Elena Francis, del consultori sentimental. Un gran, fantàstic cop per treure tot el, no? la capa que tenia, no? Sí. Aquest programa, convertir-lo en un espai de tecnologia. Està molt bé. Bueno, heu fet una adaptació al medi, diem, no? Sí, exactament, no? Sí. Està bé. Llavors, a part de tot el tema de que jo crec que n'hem de parlar, no? De la necessària professionalització dels mitjans, que això no vol dir més qualitat, sinó professionalització. Una mica l'objectiu d'Ainaut quin era, no? Era el tema de la visibilitat lèsbica, era el tema de fer feminisme des de la xarxa... Sí, era una mica de tot, que se sàpiga que hi ha una ràdio feta per dones lesbianes i per reivindicar una mica el nostre lloc, i que fem coses que són molt divertides, que estan molt bé i que estan currades i que són professionals. Tampoc molt reivindicatives no hem sigut mai sempre, no? Sí, no, el que passa que a vegades ho colem el missatge amb humor, no? Exacte. Que és una altra manera més... Sí. Perquè clar, també avui llegia un article que va sortir al País fa dos o tres dies, precisament parlant del Dia de la Visibilitat Lèsbica. Ah, va sortir un article? Sí, va sortir al blog, amb un dels blogs vale. A la xarxa. I deia això, que la imatge de les lesbianes, és a dir, el gay continua sent supercool, fashion, simpàtic, no sé què, la lesbiana continua sent... Avorrida, llibres, sí, a casa, una manteta... Sí, no? I de mala llet sempre, doncs això potser ho hem de canviar nosaltres també, no? I aquesta és la idea una mica. No? Però no és difícil fer sempre humor? Perquè, clar, l'humor no és una cosa fàcil, és una cosa que costa. A vosaltres us va sortint, no? Jo crec que sou un bon tàndem, però sí, clar, perquè és una manera també de veure la vida, eh? Sí. Si no la veus amb, li dones la volta a les coses, és que jo estaria tot el dia deprimida, eh? Estaria tot el dia de baixón. Sí. Depèn, hi ha temporades que en surten més espais amb humor, hi ha temporades menys, depèn no? Sí, però majoritàriament el Déjate llevar, el Broken Heart... Sí. El Broken Heart expliquem... Ruptures sentimentals, però clar, sempre estan vestides amb... I les recetes de cochina, que són recetes doncs, de cuina lèsbiques, que bueno, que clar... Que ens inventem nosaltres. Sí, bueno, se les inventa ella, no? Que no existeixen, però que... Bueno, que és una manera més de... Al contrari, sí que existeixen, però... Si la fas a través d'una que existeix de veritat... Exactament. I després la... Totes existeixen, però l'adaptem al paladar lèsbico, no? Que és diferent. Sí, és divertit, no? Si no ens divertíssim, no ho faríem. Sí, si no, ja haguéssim plegat. Dieu que sóc poc reivindicatives, però jo crec que és un espai en si mateix reivindicatiu. Mm. És un espai de visibilitat, i tot el que dieu esteu reivindicant i visualitzant dones que, si no, serien oblidades. Sí. Esteu donant continguts que realment, bueno, ho hem parlat alguna vegada i ho hem expressat públicament, no? Que si no, no hi serien. Els continguts no hi són en els altres mitjans. Mm. Clar, amb el Desconocidas y Fascinantes està clar. Sí. No? Explica'm. Bueno, és un espai que va sorgir a partir de la Isabel Frank i la Thais Morales, que elles abans en una altra revista havien descobert tota una sèrie de dones que estaven oblidades, i el que van fer va ser fer els que havien fet ja, però molts més, perquè ha sigut un treball de moltíssimes dones, d'investigació, i cada setmana hem anat traient una Desconocida y Fascinante. I a partir d'aquí es farà en format llibre? Sí, al juny ja es publicarà el llibre i tenim moltes ganes ja... de veure'l. I seguirem, no?, amb noves Desconocides. Sí. Després, quan es presenti el llibre, al setembre ja començarem, seguirem gravant més Desconocides y Fascinantes. Abans parlàvem del tema de la professionalització, i ara tu també ho feies coincidir amb un altre tema, que és el tema de la voluntat de tirar això endavant, no? Us ho passeu bé, hi ha un compromís clar amb això, però com, bueno, això pot anar junt, la professionalització d'això, o estem condemnades, diem, a les misèries del mitjà? Que difícil. A nosaltres ens agradaria molt que es professionalitzés, que a la llarga visquéssim d'això, però és molt difícil. Sí. Perquè tal com està tot, amb la crisi, encara que sigui un tòpic, però és veritat. És complicat, sí. I és complicat a nivell de mitjans generals i a nivell de mitjans específics encara més, no? En el nostre cas. Bé, aquest any Ainaut Ràdio fa 5 anys, no? Des del 2008, potser és ara que ens comencem a plantejar una mica cap on volem anar i com ho volem fer, no? I estem intentant, doncs, buscar recursos a través de publicitat, a uns preus molt ajustats, amb campanyes específiques, a vegades no pot ser publicitat pagada, però sí que fem intercanvi de producte, no? Algú diu, però jo regalo un viatge, no sé què. Exacte, sí. És a dir, intentem
que l'oient sempre tregui algun benefici i si podem a partir d'aquí començar a muntar alguna campanya publicitària, doncs molt millor, no? El que passa que, clar, la gent encara, el terreny internet encara és molt verge al nostre país. Clar, això s'hi ha de sumar, també això. Nosaltres potser perquè ja ho tenim molt a mà, no? Això d'entrar en una web, baixar-te un podcast, escoltar-te un àudio, però hi ha moltes dones que encara no accedeixen a internet, no? Bueno, hi ha una bretxa digital de gènere, a més, claríssima. Sí, està clar. Sí, nosaltres també creiem que som una ràdio molt, molt innovadora, perquè el que estem fent, bueno, ens hem avançat. Jo crec que d'aquí, si haguéssim començat això d'aquí, ara, o sigui, seria més ràpid, no? Per això que et deia, no? Però a Europa, per exemple, això ja fa temps que funciona, però tampoc hi ha espais comunicatius de referència claríssima en l'àmbit de les lesbianes, no, com a mínim. No. I en canvi, són àmbits on això en teoria està més avançat i de fet hi ha més accés a les tecnologies. I és que clar, aquí també hi ha com una mena de, no sé si dir-li barrera o de fre, no? A vegades des de fora del col·lectiu i des de dins també, no? Perquè ens estem trobant que a vegades ens diuen una ràdio lesbica no fa falta, no? Això ens ho diuen, eh? I gent del col·lectiu a vegades, també. Sí. Per què? Ostres, i clar, et fan pensar, no? Dius, home, si nosaltres mateixos o mateixes ja no creiem en això, clar, jo potser tinc molt clar que sí que fa falta, no? Almenys fins que ja arribi el dia, si és que arriba, que els mitjans generalistes inclouen informació LGTB de manera regular, no puntualment, ni buscant l'escàndol o el mormo, no? Dins la seva programació. Estarà clar que potser no farà falta aquests mitjans, però fins que arribi aquest dia jo crec que sí, però veig que hi ha gent que pensa que no, no? I això també és un problema a l'hora d'intentar avançar, no? Com se soluciona? No ho sé. No ho sé, ja hi pensarem. Sí, ara quan anem a dormir. Sí. No, però de tota manera són mitjans en futur, diem, són mitjans que, bueno, suposo que heu notat també, no?, que l'audiència primer és molt determinada sí, i després i arribeu tant, molta gent. Sí, clar, tenim moltes entrades a la pàgina, tenim molts comentaris i sí, però el que passa que és una cosa que, clar, com ho dones a conèixer? A través de Facebook, Twitter, hem de fer una campanya de publicitat a altres, clar, no arribem, no? Però si féssim una campanya de... Sí, després també hi ha potser jo vaig a parlar dels frens, sóc pessimista, jo dic, bueno, intenteu focalitzar-me en els problemes, que és que, clar, el fet d'una ràdio LGTB seria una cosa, nosaltres som una ràdio lèsbica, val? És a dir, la idea que pot tenir molta gent de fora és que prescindim de la G, no? Que és la lletra que sempre apareix en negreta dins el col·lectiu LGTB. I això també, en algun sentit, és un fre, perquè a vegades no s'accepta que la lesbiana ande sola. Saps? Llavors, sí, que si vas amb tot el col·lectiu, sí, si no... Però és un tema de no acceptació, de fet hi ha hagut molts grups específics. Sí, no ho sé, però m'agradaria pensar què passaria si es proposés amb un mitjà generalista de fer un programa només des del punt de vista lèsbic, no? Suposo que ens dirien, no, va, tot el col·lectiu, LGTB, no? Quan la majoria de vegades les que som invisibilitzades dins el col·lectiu precisament som les dones, no? Les lesbianes, no? És a dir, la manca d'interès que ens ve de fora del col·lectiu a vegades cal sumar-hi potser la desunió que a vegades hi ha dins el col·lectiu, no? I això és un fet, i això també és un fre, que s'ha d'anar superant amb entrebancs i anar avançant a poc a poc, no? Estàs d'acord? Estic d'acord, Polly, estic d'acord. I però això també té molt a veure amb la professionalització, no? Que no vol dir que no se sigui professional, sinó que no es viu únicament d'això, però, clar, si no teniu entrades, diem, no, si no hi ha ingressos, és molt difícil. I en l'àmbit de bueno, les dones hi ha una bretxa digital, però també hi ha una bretxa salarial, sí. I en el cas de les lesbianes no és una excepció. I suposo que això, encara que hi hagi molta audiència, és una cosa que es nota. Sí. Sí, és una cosa amb el que hem de lluitar cada dia i que costa molt i que perseguir la gent i intentar convèncer, no? Hem de fer una labor a vegades de convèncer, no? De dir, pues escolta tu primer, escolta els programes que fem i ja veuràs com t'agrada i no sé què. I de tant en tant sí que rebem missatges de dir, aquesta setmana me'n reureu a nostres, us he escoltat per primera vegada, m'ha encantat, he trobat per fi una ràdio amb la qual m'identifico. Clar, és que la cosa és com arribes, no? Perquè segurament hi ha moltes dones que estan buscant això, no? Però no saben com arribar, perquè clar, moltes no tenen ni Facebook, ni Twitter i ni internet. Clar, l'ideal seria que poguéssim emetre amb FM, no? Però bueno, no és el que va, la ràdio no va cap a l'FM, sinó a l'àudio a la carta. Bueno, el que és la ràdio, el que són els mitjans. Sí, de fet, sí, aquí sí. Estem sí, ara sí, mateix sí, en un moment de canvi. Sí, igual que vosaltres, que pengeu els espais, a les entrevistes, i la gent quan consumeix quan
quan vol. Quan vol, clar. Perquè estem parlant allò de... Estem fent xarxa 2.0, sí. No? Però ens movem en les xarxes socials, promocionem els programes, etcètera, etcètera, i ens falta el bàsic, que és la xarxa, el 0.0, diem, no? Que exacte. Seria la xarxa, sí, sí, sí. La xarxa sí, sí, social. Sí, perquè és que segurament hi ha molta gent que veu, escolta, però que està allà. O sigui, que no et fa partícip de que està a l'altre costat i de que estàs fent una bona feina, no? I a vegades ho necessites quan no tens cap... Input, no? Input, a vegades sí. Costa de tenir inputs. Bueno, això que fem, s'ho escolta algú? Clar, o no? clar que ho sabem, perquè sabem cada podcast quins són els que tenen més descàrregues, se l'han escoltat més al web o se l'han escoltat des d'on sigui. Però clar, a vegades t'agradaria més una interacció... Sí, llavors m'envia un WhatsApp, un missatge, diu, ui, han entrat no sé quants, 200, i dic, tampoc, i diu, però sí, és molt. I clar, és molt relatiu això, no? Sí, sí. No sé, jo crec que hauríem de ser 10.000. No, per anar clar. Bé. No, que està molt bé i està molt bé, no? Però jo sempre tinc la por de que sí que avancem amb tot, però anem molt lentament i molt lent i amb traves i amb frens i costa molt, no? Com que potser no hauria de costar tant ja tot això, tot el tema de mitjans lèsbics, igualtat, la dona, l'home, la lesbiana... Ja. Saps? No hauria de costar tant ja. Bueno, però també hi ha una marxa enrere a nivell, si més, no social, sí, però sí polític. Sí, és clar, clar. Aquí diem, amb tot el tema de les retallades, amb tot el tema de no de retallades econòmiques només, sí. Sinó retallades de drets, aquí hi ha hagut una aposta cap a la regressió, no? Sí, totalment. Estem involucionant, no, diuen? Potser la raça humana ja no evoluciona més, no? Ara et deixaran una teoria, potser a veure, va. Cap enrere, involucionem, ja, no, ja hem tocat sostre, ja no funciona això, s'ha de canviar. No, ja. Però a nivell d'allò com ens plantegem el futur, és allò, som mitjans innovadors, és un mitjà innovador, i els continguts són continguts avançats, és a dir, jo crec que si tenim, bueno, ens posem d'exemple a França, no? Que tothom deia, ostres, l'estat francès sí, sí, sí. És una cosa que s'ha de tenir, i de cop els ha sortit allà una mena de bolet, sí. Bueno, que representa el Cro-Magnon gairebé, sí. No? Pre-república, no? Totalment. I ostres, què passa aquí, no? I en canvi aquí, jo crec que tot, bueno, crec, és una manera de pensar, que les coses van evolucionant com més d'acord, no? Ja sabem el que tenim i tot l'altre, jo crec que són mitjans de futur, és a dir, a nivell de continguts, a nivell d'interès, a nivell de tecnologia. Sí, sí. Sí, potser tenim, clar, anem sumant, no? Anem sumant coses positives i coses negatives. Som una ràdio per lesbianes, emetem des de Barcelona, emetem majoritàriament en castellà. Sí. Això segons com és un hàndicap també, no? Però què passa? Que el gruix dels nostres oients ve moltes vegades d'Amèrica Llatina, sí. I tot uh-huh. Això, no? Llavors, clar, a vegades et penses, sí, anem a tocar portes de subvencions, a on? A Catalunya, clar. Si emets en castellà, malament. Sí, clar, això de la llengua és perquè internet arriba a moltíssima gent. Aleshores, vam decidir doncs, fer-ho en castellà. Sí, sí, podem anar intercalant més també en català i anar fent, no? Però clar, és, ho dic, a nivell d'interactuar i d'anar a trucar portes, això pot ser un handicap. Sí, no? Clar, això és com... Sí. Però de tota manera també us obre altres portes, no? Sí, és allò sí, el que pot ser negatiu per una cosa, sí. és positiu per una altra, que és que teniu molta audiència. Sí, això sí. Sí, clar. La teniu localitzada, l'audiència? Quasi d'aquí, de Catalunya, Espanya i sobretot països de Llatinoamèrica com són Argentina, Uruguai, no, Uruguai també. Sí, Costa Rica. Costa Rica. Sí, molts països de Sud-amèrica, clar, són, i també d'Estats Units. També hi ha força gent que parla espanyol i aleshores arribem. I a nivell generacional, clar. Estem parlant d'un sí. Tema, clar, clar, això ho sabem, un espai innovador, sí, xarxes a socials, 30, però clar, a partir sí, de 30 sí. o menors? O sigui, la franja en què hi ha més edat, de 30 a 40. I després també a partir de 50. Sí. Sí. També estic pensant, va costar molt al principi, hi havia gent que no sabia que es podia escoltar la ràdio, no? Que només llegien els textos. Exacte, exacte. Al internet, no associaven. Al començament, o sigui... Els havies d'explicar que hi havia un play i que s'havia d'apretar per sentir l'àudio. No? Deien, ai, lo que habéis escrito está muy bonito, no sé què. I els deies, bueno, és que pues, lo podéis escuchar també. Que el muntatge està molt bé, sí. No sé què. Clar, i em feia gràcia això, no? Clar, està bé. Però és curiós, no? Perquè la xarxa social és un fenomen, diem, sí, però jo molt dic, jove. Si som dones que ens hem mogut ja des de fa temps, pim-pam, de seguida entres, veus, tal, però hi ha molta gent que encara no...
Això ho noteu, eh? Noteu... Sí, perquè jo li deia, hem de fer un podcast d'explicar, entres en la pàgina, si no quieres escucharlo, le pones pausa al play, escoges el programa, ¿no? Clar, o sigui, totes les passes que han de fer per poder escoltar un podcast. Sí, però això passa, és el que dius tu, la bretxa tecnològica, no? També ens està passant amb la campanya de Barcami que hem iniciat ara, que tenim en marxa, que molta gent també li hem hagut de dir com pot participar, doncs entra aquí, apreta allà, no? Perquè, bueno, sí, la gent està acostumada a entrar a internet, però depèn de com, hi ha certs funcionaments que no acaben... Que encara no els coneixen. I te n'adones amb aquestes coses, sí, no? I clar, nosaltres potser tenim més per mà, els que estem aquí, doncs, perquè per la feina ho necessitem, no? Però la gent a vegades... Però igual només busquen la informació de jo què sé, de, sí, del que sigui. Ho posen a Google i la seva mobilitat d'internet és aquesta. I no els hi vagis a explicar que hi ha un àudio que es pot... No? Sí. Els vídeos de YouTube, si els posa al Facebook, sí que els veuen, no? Sí, és un altre rotllo. No. Ja. Sí, sí. Bueno, els àudios també, segons com... Si vas seguint, no? Sí. Avui hem penjat el podcast de tal, avui... Exactament. Es pot anar seguint més o menys ordenadament, a més a més, no? És una cosa, les novetats, això, aneu informant, sí, és una cosa... Sí. Totalment, Facebook. El Facebook cada dia, és cada aparador, espai no? Té la seva pàgina... Sí. Facebook i Twitter són com els aparadors, una mica, no? Sí. D'Inout Ràdio, de les novetats de cada dia i això. Sí. El que està bé és que ara, des d'un temps cap aquí, que fa aquesta temporada i l'anterior, que es pot anar sentint tot amb non-stop, no? Sí, sí, sí. Des de fa dos... un any i mig deu fer, sí. Mm. I a nivell de col·lectiu, no només de lesbi, sinó LGTB, vosaltres us sentiu part d'un moviment o d'un col·lectiu i abans la Carme plantejava, no?, que hi havia unes certes reticències, no?, en aquest sentit. Sí, perquè jo crec que el col·lectiu ens falta unió a dins, crec jo, i és pels inputs que sempre reps, no?, que les lletres LGTBIQ i les que s'hi vagin afegint sempre sembla que n'hi ha alguna, no?, que està com més destacada i que les altres anem una mica remolc. I llavors això, primer, no em sembla bé i segon, tampoc crec que hagi de ser així, no?, perquè... Sí, som gent molt diversa, però crec que a l'hora de defensar els nostres drets potser hauríem de fer-ho d'una manera més unida. Jo crec que no en sabem massa, de les dones, de unir-nos i anar totes en la mateixa direcció, no? Perquè hi ha quantes associacions? Tampoc n'hi ha massa, perquè tampoc... No, n'hi ha hagut, n'hi ha hagut, ara no n'hi ha tantes, sí, n'hi ha hagut. Sí, n'hi ha hagut, però ara no, no. No ho sé, costa com... Activitats que fan, veure una pel·lícula, que ja està bé, no? Però... vas i igual només n'hi ha 7 o 8, no? No sé què és el que falta perquè surtin a... Potser també és un tema això que dèiem, no? De manca de no tant d'interès com de, bueno, d'oportunitats de sortir-ne, sí. No? Bueno, no ho sé, és allò. Sí, no sé. Sí, això és un tema per la de Masqueles, ja li vaig dir, que si trobes el què, de què ens agrada a les lesbianes culturalment, clar, serà la bomba. Bueno, però no? ja hi ha moltes. Sí. Hi ha també sortit a les de Lesbe que fan activitats diurnes, no? Perquè al principi l'oci estava encarat a només sortir de festa i poc més, no? I presentacions de llibres i ja està, no? I ara, bueno, han anat creant empreses per sortir a fer veure una exposició, a jo què sé... fer una calçotada... Sí, el que em preguntava allà fa un moment, a dins del col·lectiu també, des d'aquesta temporada tenim a l'espai de Mames and the Papas, exacte, no? De la FLG. Exactament, de l'Associació de Famílies Lesbianes i Gais, que també... Doncs, això ens ha agradat molt, perquè jo crec que és la primera vegada que han vingut i han sentit, mira, volem fer un programa amb vosaltres, no? Nosaltres estem allà pel que faci falta. Sí. I a vegades ja costa que ens enviïn la informació. Sí. Vull dir, si no l'anem a buscar nosaltres, i això que ens hem donat a conèixer, saben que estem allà, que tenim un programa en directe, que fem una agenda amb totes les activitats de Barcelona, o no hi senten? No, perquè tothom té la seva vida, també, i clar, has de viure en un món, no? I et dediques a aquestes coses, doncs els espais que tens, igual que nosaltres ho fem, la gent també ho escolta quan pot, o quan tampoc és una cosa primordial, no? Som un objecte més de consum, no? És això el que som, i bueno... No sé. Però potser som un col·lectiu molt tancat, les dones lesbianes. És a dir, de vegades costa, no? És allò de, més enllà de les festes. Sí. No és un tema només de visibilització, que també, però sí que és un tema de dir, bueno, a ver-les, ai-les, però... Sí, o el fet potser de que ja hem estat prou castigades, entre cometes, no? Primer per ser dones i després per lesbianes, que tendríem a pensar... Jo quiero passar desapercebida, no? Que em deixin en pau i ja no vull merdes, jo faig la meva vida i no em poso en res, ni saps? Potser és una altra visió, no? Que a vegades he pensat jo de per què no...
no fem més coses i no som més visibles, no? Jo estic contenta de mirar la ràdio perquè de moment hem superat la mitjana, no? del que acostumen a durar les iniciatives de lesbianes, sí, que diuen que són clar, dos anys, no? Sí, sí. Ja portem cinc, mira. Ens podem felicitar, eh? Yeah. Sí, aviam el que duri, no? Però sí, és veritat, hi ha molts locals, perdones, o iniciatives que no duren, no? No, que no, no arrelen el suficient, no? Sí. Per què? No ho sé. Jo crec que ens falta consciència de grup i ens falta autoconfiança a vegades també, perquè ens l'hem hagut de guanyar la poca o molta que tinguem, perquè no se'ns educa per sortir a l'esfera pública, se'ns educa encara la majoria de vegades per... Ai, vols dir que ho sabré fer això? Vols dir? Se'ns educa amb por, se'ns continua educant amb por, sobretot a les dones, no? I això és una barrera que hem de trencar, amb tot. Crec, eh? Opinió meva, personal. Molt bé, molt bé. Jo també. Tu també. Jo també. Abans parlàveu del projecte de Verkami, no? És allò, heu fet 5 anys, és un mitjà que tira gràcies a la voluntat, sí, bàsicament, de vosaltres dues que esteu allà donant tot el que podeu. I ara traieu el projecte de Verkami. Expliqueu una mica el... A veure, el projecte és per poder tenir una sèrie de diners que no venen a través de la publicitat, sinó a través de donacions de gent que ens escolta. És per renovar tot el material tècnic, micròfons, taula de mescles, estem pagant un streaming, estem pagant un servidor, clar, tota una sèrie de coses que tot això va sumant gastos i aleshores el càlcul que hem fet, doncs si ho aconseguim podrem seguir emetent durant 2 anys més. Aquest és l'objectiu. Hem fet un càlcul per no haver d'estar pidulant, no?, d'aquí 6 mesos una altra vegada, no?, sinó ja que puguem renovar tot el material i que puguem pagar els servidors, perquè, clar, un altre fre. A internet la gent es pensa que tot el que està a internet és gratis. Clar, això no té cost, que a nosaltres no ens costa res. Clar, la gent veu allà els programes i es pensen que, bueno, que sí que hi posem el nostre temps i la nostra feina i això, però hi ha uns certes coses... Que s'han de pagar. Que s'han de pagar, i que es fan malbé, i que, bueno, que ja fa 5 anys que funciona la taula aquesta, i els micròfons, depèn de quin dia, doncs comencen a fallar, no? I, bueno... No se sap per què, perquè els provem tots abans i quan comencem el programa... Clar. Això l'essència programada, no deia. Sí, clar, sí. I per això el projecte de Verkami entra dins aquesta nova faceta d'intentar, doncs, continuar sent autosuficients, però intentar treure una mica de diners d'allà on sigui, no? A través de la publicitat, a través de l'aportació de la gent que s'hi sent identificada, evidentment, per què no? I no ho sé, hem de buscar subvencions també. L'Església, que ens subvencioni. No parleu mai en sèrio? Estava pensant, ens estem posant sèries, però no, ja acabeu rient, no parleu mai en sèrio. És que no val la pena, per què? No? Mira, això de l'Església... Demanem, igual ens en donen. Home, a la Forcada es fem un tàndem. Clar, que ens doni diners. A veure si ens dona recolzament, no? Amb una societat ideal, per què no? Ja. És el que deia avui, no sé qui, en un blog que defensava Inaut Ràdio, la Thaís, no? Que deia, hi ha algú que va dir que Inaut Ràdio no feia falta, una ràdio lesbica no fa falta. Deia, bueno, jo crec que estem en una societat que hi pot haver de tot, i el qui no vulgui escoltar ràdio, Inaut Ràdio, quan l'escolti, igual que jo no puc escoltar, doncs, per exemple, doncs, no sé, la ràdio del Vaticano. Clar. No? Ja està, és veritat, doncs tothom que escolti el que vulgui, però no pots dir això no fa falta, això no cal. Ens tornaríem a quedar amb un canal de televisió, si traguéssim tot el que no fa falta. En blanc i negre. A vegades.